Pneumàtic Soler. Reparació i venda de pneumàtics, equilibrats, alineats i mecànica ràpida. Canvis d'oli i revisions. Ara també servei per a motocicletes. Situats a la plaça Esport sense número de Sant Andreu de la Barca, al costat del poliesportiu 11 de setembre. Qualitat i servei per una conducció segura. El passat dia 23 de març, el Consell Comarcal del Baix Llobregat va donar via per fer arribar als 30 ajuntaments de la comarca 11 milions d'euros. Per tant, el que fem amb aquests recursos és dotar d'aquesta possibilitat perquè els propis ajuntaments després doncs, puguin decidir com ho farem. Seran 11 milions d'euros que el Consell Comarcal posarà a disposició dels municipis per invertir. Per invertir per la reactivació econòmica i social, 10 milions d'euros i 1 milió d'euros per invertir amb el programa amb programes feministes. I des d'aquest Consell Comarcal vam arribar a un gran pacte, unànim, per un nou impuls econòmic i social, un pacte que va comptar amb la unanimitat dels agents econòmics i socials, amb la unanimitat de tots els municipis de la comarca i amb la unanimitat de tots els partits polítics d'aquest Consell Comarcal. Un repartiment equitatiu entre els municipis del Baix Llobregat, dins i fora també de l'àrea metropolitana. Sant Andreu de la Barca rebrà més de 300.000 euros d'aquests 11 milions. Encara no s'han anunciat les inversions a les que es destinarà aquest import rebut del Consell Comarcal. Sí, podem confirmar la xifra final, 309.000 euros. Els 11 milions d'euros que destinarà el Consell Comarcal és la major quantitat de diners de fons propis del mateix Consell que es destina en ajuts en tota la seva història. Jo quan era petit havia vist una pel·lícula que deia Bienvenido Mr. Marshall i avui tots sentim a parlar de milers de milions d'Europa, de no sé on, que tindrà la Generalitat, que tindrà el govern de l'Estat, però la realitat crua és que els ajuntaments avui doncs, hem hagut de disposar dels recursos propis i de cap més. I les administracions públiques locals i el Consell Comarcal és una administració supramunicipal, el seu subjecte passiu són els ajuntaments, doncs surt al rescat amb els seus escassos recursos per poder dotar els ajuntaments de recursos per poder fer front a aquesta epidèmia que ha tingut un impacte econòmic en les arques municipals duríssim. Està previst que els imports comencin a arribar a les poblacions a principis d'estiu.